terra. I no em donis, no em donis. Bona nit, senyor. Molt bona nit. Quina grata sorpresa. Bueno, ja sabeu que acostumem a intervindre sempre així, de sorpresa. De fet, la nostra seguretat és la sorpresa. Llavors, a veure, que estem buscant aquí una senyora d'aquestes que hi ha aquí dalt. Ei! Aquestes senyores no els hi fotreu ni un pèl a sobre. Aquesta baixeu-me d'aquí baix. Aquest senyor s'enterarà qui mana aquí. Baixeu-me d'aquí baix. Vol saber qui mane? Sí. Esteu segur? Senyor, No la toqueu. apunta-la. Així m'agrada. Vinga, aquí al mig. Molt bé. Ara continuarem. No, ja veureu com no són poca vergonyes. Nosaltres, mira, ja s'ha enganxat. Nosaltres aquí venim a ajudar amb aquesta pobra gent, perquè ho veieu, amb els vostres impostos els esteu arruïnant. Mireu quina cara de gana que fan. Nosaltres els venim a ajudar, perquè d'aquesta manera podran passar l'any millor. Vale? Per això no són poca vergonyes. I ara, si li sembla bé, li presentaré al meu grup. Aquesta senyora no sabem com se diu, però bueno, me l'emportarem amb nosaltres. Ja us la tornarem l'any que ve, si no vol. Aquest senyor aquí és el borinot de Camarasa. Com veieu, borinot, però mossega igual que els borinots, vull dir que cuidado. I té una habilitat amb el ganivet que no us ho podeu imaginar. Vull dir que si convé que algú l'afaitem ràpidament, Senyor, l'aguilucho de Bujaralós. Està curtit per les muntanyes dels Monegros, muntanyes àrides, plenes d'arena, de sequera i de gana. I ell ha vingut amb nosaltres per què? Perquè allà els cabrons com vosaltres no el deixàveu viure. I ara, aquí per lo menos amb nosaltres viu. Aquí, el rei dels bandolers, el cigronete Camarasa. Però penseu una cosa, que allà em posa l'ull, posa la bala, i ben posada, I aquest d'aquí és el meu fill, que, bueno, vaig tindre una aventureta amb una noble de no sé per a on, i, bueno, mira, i ell, pobre, no s'ho vulgui quedar, vulgui vindre nosaltres a viure la nostra vida d'aventura, perquè la nostra vida és de molta aventura. I ara, si us sembla bé, nosaltres hem assaltat una diligència una diligència real que portaven monedes per les tropes de França. Vols hi hem pres? Perquè primer que les tropes de... Ara parlo jo, calli vostè. Les tropes de França no tenen cap necessitat d'aquests diners. Aquesta gent sí, mireu com ho necessiten. I els hi repartirem, si a la senyoria li sembla bé. I si no, també, Molt bé, doncs ara, au, repartiu les monedes. I tu no el moguis, i tu tampoc, que ningú es mogui, que n'hi ha per tots. Teniu? No es mou ningú aquí, No es mou ningú. Aquí no es mou ningú. I ara, si us sembla bé, marxem. Perquè veieu que sóc una persona generosa, piadosa i correcta, us torno a entregar amb aquesta donzella. Signorina, andiamo. Faci el favor d'ajudar a pujar una mica de galanteria, o és que li tinc que donar lliçons, també. Tu ara agafa'm
amb aquesta i la portes a ballar, li ensenyes a ballar, vale? Vinga, va. A veure com ballarà. Ei, fes-ho bé, que vull que quedis bé. Bona gent dels arts, marxem!